6.500. Sí. O sigui, el mateix que... Amb... O sigui, és igual de difícil anar que tornar. Sí. Sembla que qualsevol viatge que feu vosaltres també sabeu, no? que el viatge no s'acaba fins que arribes a casa. No? Doncs això, aquest era també una mica el nostre por. No? O sigui, ja havíem arribat, ens relaxem, etc. Però, ostres, és que el GEA continua fins a Finlàndia un altre cop. No? Bueno, vam baixar per Suècia. Però o sigui, encara el dia següent teníem el mateix que havíem patit el dia d'abans. No? Vàries coses. O sigui, quan vam arribar al Fiorda anàvem amb confiat, bueno, era gel, etc. Això era gel negre. Que, bueno, el problema de gel negre quan tu el trobes aquí és que no el veus, primer, però té una altra particularitat, aquell d'allà, és que està fet amb aigua del mar. O sigui, el gel que està és de les onades, del vent, que fica l'aigua en un esprai dintre de la carretera i segons ens van dir el dia després, és una cosa que ni en claus amb això era molt complicat perquè hi ha molta gent que acostumada a agafar el cotxe allà, etc. Doncs tenia molts problemes amb aquest tipus de gent. No? Nosaltres, bueno, pues vamos tirando, no ho sabíem. No? A la tornada que vam passar un altre cop al mateix lloc, després de veure les imatges, doncs, la veritat és que no va ser complicat, però anava una mica més al tanto. I després que bueno, al Nordcap ja ho heu vist, vam arribar els primers, adelantant els autocars que anàvem, mentre aparcàvem, i en res, dos segons després, es va ficar de gent, això impossible. No? Per això era tan important la foto que hi ha al principi, i, ostres, semblava que no hi havia ningú allà, i realment encara no hi havia ningú, no? Per això va ser molt sobtant, no? Veure la foto aquesta. Bueno, en principi, el que podem fer ara, si voleu, no sé si ai quart hem d'acabar, no? Tenim un vídeo resum, hi haurà algunes imatges que ja hem vist, però són 8 minuts, que són tot el viatge, la tornada també. Podem fer el vídeo una mica més baix al volum, que perquè només és música, i aneu fent preguntes, si teniu alguna pregunta. I si no teniu preguntes, veiem el vídeo, si us sembla. Vale? Sí, però preguntes tindreu, no? Sí. Hemos dejado todo muy claro. Y es todo Photoshop. Sí, jo també m'ha portat una mica de la presentació aquesta. Que... Sí, és... Preguntes? No vau mirar les llibres elèctriques? Sí, òbviament. Sí. No són adaptables per a aquest cas. Per a aquest cas no servien. O sigui, ja... Tu eres el tècnico. No. Bé, les pantalles elèctriques són per cascos concrets. Scorpion Ezzo, que té un concret per motos de neu, i hi havia un Bombardier també que no eren elèctriques, que el que duia era una mascarilla, tipus pilot d'avió, que tu regulaves, i clar, el bau ja no sortia d'aquesta mascarilla i l'expulsava de fora. Però per qüestions de patrocini, o sigui, aquest casco, el Bombardier, no sé si costava 700 euros, i l'Scorpion aquest, no sé si en 450, clar, dos cascos, doncs vas a 900 euros més. I el pressupost anava superjust per arribar a casa nostra. O sigui, no ens podríem permetre aquests 900 euros més. I una altra pregunta és, quines altres motos pels ratllis que fan a Finlàndia i tot això, i porten esquís a les motos, que són ja de les defenses, com amb les cames penjant? Nosaltres també portàvem els esquís dintre del cotxe. No ens vam arribar a muntar. Afortunadament. Per què? Per dues raons. Els esquís, o sigui, per la 800, el nostre lloguer de motos tenim la de Triumph Tiger 800 i sí que la teníem de mostra per fer uns esquís a mida. L'Explorer no vàrem tenir cap unitat a Mallorca per fabricar els esquís i poder-la adaptar. Entonces vàrem idear un sistema que pogués anar bé a qualsevol moto. Què passa? Que per muntar-los, en vez de ser una cosa que muntaves en mitja hora, feia falta unes dues o tres hores per muntar-ho bé. Fora rompre el càrter ni res d'això, perquè clar, l'has de suportar bé. Què passa? Que les motos cada nit varen dormir al carrer. Al carrer feien 28, 30, 36 graus baix zero. I muntar durant 3 hores uns esquís al carrer amb aquest fred... Sí, però el temps que tardes a muntar-los? 3 hores tirat en terra muntant uns esquís al carrer a 30 baix zero? Sí. Un dia només, però ja era... I després, com teníem problemes de tracció, que ja els varen detectar un parell de dies abans d'arribar a Nordcap, vàrem intuir que si posàvem uns esquís agreujaríem aquests problemes de tracció, perquè té més punts d'apoi la moto, més resistència, per tant la roda li costaria més avançar. Els nostres estarien...
Els nostres estaven fets com unes ballestes de camió, imagina't una ballesta de camió molt llarga, xapada per la meitat, agafava d'un punt i un altre punt tocava en terra. Per anar sempre tocant per amortiguant. Era una amortiguació que en la teoria anava molt bé, damunt l'asfalt el vàrem provar, damunt gravilla anava perfecte, però quan vàrem veure que els claus no bastaven per traccionar, a més tampoc caien tant. O sigui, va ser una cosa que dius, no, t'ho dic en sèrio, jo tenia més por de, a lo millor de rompre un càrter, perquè hi havia dos suports que havien d'anar a un pen del càrter, un altre una defensa i tal, i dic, hòstia, me sabia, dic, si ara pega'm un cop, ara tu fiques l'esquí dins un cúmul d'aquest de neu i hi ha una pedra, el càrter rebenta. I dic, hòstia, però és que anàvem amb por, però no anàvem tan malament. I, hòstia, i jo totes les motos que he vist arribar allà anàvem amb esquís. I és, diu, hòstia, doncs mira, jo vaig intentar i vaig fer fora esquís. Una medalla un poc més grossa, com el màgic Andreu. Tengo una pregunta para ti, Sergio. Aparte de lo de la visera, ¿qué tal el tema gafas? Mal, porque el tema de la visera lo intentamos solucionar en el Helsinki con una especie de máscaras que vendían allí, que se adaptaban al casco y este también. Una máscara que no era tan bonita como la del Bombardier, pero era una máscara. El problema era que eso me impedía que se entelara la visera, que se empañara la visera, pero se me empañaban las gafas. Entonces yo me intentaba poner eso. Y solo del hecho de ponerte el casco, arrancar la moto y tal, ya tenía todas las gafas absolutamente empeñadas. Y le entraba una mala leche. Claro, yo digo, bueno, igual, claro, tú piensas, digo, igual ahora en cuanto corra un poco se me desentela. Igual no, ¿sabes? Y al final acababa quitándome la máscara y no sé qué. Afortunadamente, a que esas temperaturas no me empacen. Extremas van a ser 2-3 días, ¿no? Si el resto, pues sí, tengo una mitjana de 10, 7, 10, 8, 0. Jo crec que van tenir sort en el temps. Però... Aquí es veu el black ice aquest, el gel negre, i el vent. La combinació de gel i vent és molt desagradable. Si ja és desagradable el vent damunt l'asfalt a l'autopista, imagineu damunt el gel. És molt fotogènic. No? Sí, sí, es queda preciós. A partir de Finlàndia, quantes hores de llum teníeu? Quasi tot el dia. Sí, o sigui, realment la nit absoluta dura 2 setmanes a partir del Círculo Polar Ártico, que això ja està molt amunt, no? Però nosaltres no estàvem dintre d'aquestes 2 setmanes perquè estàvem finalitzant l'hivern i ja tranquil·lament des de les... llum per veure, tranquil·lament des de les 7 del matí, perquè ja l'hora canvia una mica, des de les 7 del matí fins a les 2-3 de la tarda tranquil·lament. O sigui, teníem bona jornada. El de vermell crec que abans sí, ho vaig aixecar. Les fotos de les aurores boreals estan fetes amb rectes digitals. Sí. I a l'hora de treballar al carrer amb aquelles temperatures teniu problemes tant d'electrònica com d'òptica? No. No. No teniu problemes? No. Cap. Ens van dir les bateries sempre al cos... Al cos, per... perquè sí, sí. Les bateries de les càmeres anaven sempre dintre del cotxe, primer. I s'havia de fer fotos, les treies, no? El dia de les aurores, doncs, bueno, feia fred, però realment sí que és veritat que jo crec que les bateries es gastaven més fàcilment, però bueno, tranquil·lament podies tindre un parell d'hores de bateria. Les treballaven bé, no tenien problemes de... O sigui, ja ens van explicar que si les teníem un lloc calent i les traiem tot d'una, s'entelaven durant uns 30 minuts. I l'anècdota és que dins del cotxe el Pablo anava amb calefacció i les botelles d'aigua al maleter es congelaven. Feia fred, sí. També dintre el cotxe. O sigui, dintre el cotxe, o sigui, tot el que no era el seient de davant, tot el que era el maleter anava tot gelat. O sigui que les càmeres ja estaven en temperatura ambient de casa. Cap. No. Ni cap moto. L'únic problema que vam tindre amb el fred va ser el dia que va fer menys fred. Perquè estàvem a Alta, precisament, el dia d'abans de sortir, del segon dia, va...